Bé, anem a veure com treballa ara el mòdul analògic que tenim, que és el mòdul analògic SM1234, no modificar, vale? Que és este mòdul analògic, no? El que tenim. És este. Vale, entonces, escape. Així, molt important, primer que res, no dir-li el mateix nom, el mateix IMI, al PLC que al mòdul. ¿Vale? Així vaig a dir-li, antes li he dit 1 a 1, ara 1 a 2. Per què? Perquè si li dic el mateix nom, resulta que el connector X10 està en el mòdul analògic, però fixeu-se que també està en el PLC. Entonces, si li dic el mateix nom, el connector X10 pareix que estiga duplicat i es crea una confusió. Entonces, n'hi ha que dir-li noms diferents. Bueno, una vegada tinc 1 a 2, faig el mateix que ha fet antes. Fixeu-se que els canals, les direccions de cada canal no es tinc, fica W, X, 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 entonces punxe en ell, me'n vaig a medios d'explotació, PLC, relocalitzar, i el canal, el primer canal d'entrada sabeu que és el 96 i el d'eixida és el mateix, 96. Molt bé, dic acceptar, i fixa't que em diu que les 4 entrades analògiques seran la 96, 98, 100 i 102, i les 2 eixides que té, la QW 96 i 98. Acceptar. I automàticament, fixeu-se que ja m'ho ha canviat. Vale? Tant les entrades com les eixides. Perfecte. Vale. Me'n vaig ara a l'alimentació. I ara fixeu-se què passa. Jo tinc així, recordem, tinc així el mòdul, el PLC, i tinc així el 1 a 2, que és el mòdul analògic. En el mòdul analògic tinc les connexions X10, 1, 2 i 3, que és l'alimentació, i les 3 entrades, les 4 entrades analògiques i les 2 eixides analògiques. Si jo m'agarro i li dic això, fixa't què em fa. Em trau les macros conjuntes. Això és la primera macro per a l'alimentació i les 2 primeres entrades analògiques, apreta tabula OR, les altres 2 entrades analògiques i apreta tabula OR i les eixides analògiques. Així em trau una figura que és... ¿Vale? Entonces, què passa? Si hem utilitzat nosaltres les caixetes estes pel PLC, lo normal seria utilitzar també les caixetes, però ara resulta que ens dona aquest tipus de macro. Entonces, què podem fer? Podem utilitzar les caixetes. Jo me'n vinc així i en símbolo, IEC símbol, electrotècnia, PLC, puc agarrar les caixetes. Puc agarrar una caixeta, me l'agarre, ¿vale? La deixe caure, me'n vinc així i busque l'1 a 2, el 1, que és l'alimentació. Acceptar. Em diu que la funció seleccionada té un grup distinto, li dic que bé, això és perquè així la funció era diferent, però ara ell la modifica, i ja tinc l'alimentació. Ara l'altre, el punt 2, ¿vale? Que és el 0. Acceptar. I ahí tindria l'alimentació del mòdul analògic, que recordeu que és, i això, mira, ja tinc les referències creuades, 1 i 2 del Bornero X10, del Bornero del connector X10, ¿vale? Així no puc fer-ho, i estaria bé. Que no vull fer-ho així i vull utilitzar la macro? Borre això, me'n vaig a les entrades analògiques i seleccione així. ¿Vale? Li fico la primera. La primera és, fixeu-se, alimentació, LM, el PE i les 2 primeres entrades analògiques, que és la IW96 M0 más, M0 menos i IW98 M1 más i M1 menos. Ahí tindria les entrades. Les eixides, torne ara a les eixides, QW96, punxe, i eixa macro és ja la de les eixides correcta, això és la bona. Vale?
QW96 positiu i negatiu i 98 positiu i negatiu. Que vols utilitzar les caixetes? Agarres una caixeta, esta, i li pegue la volta perquè esta m'interessa, que és la variante C, i li dic que és l'eixida analògica QW96. Tiene una función distinta, ¿vale? Aceptar. I l'altra, que agarre, li canvia la variant i ahí li seleccione la QW96, que és esta altra. A veure si ja acceptar. I ahí tindria les dues eixides, la eixida analògica. Ho ha fet bé, no? Ha agarrat també la 4, no ho ha fet bé. No és això, és la connexió, és el punt de connexió QW96. A veure, és el punt de connexió 5. És este, no? És este. És este. A veure que m'ha liat així jo, el W96. És el... A veure, que mire bé el que estic fent. El W96 són les bornes 4 i 5 de l'X10. 4 i 5 de l'X10. Ah, claro, és que com estic utilitzant-los així... No, però no, estos són les eixides, vale. Espera, que estic liant-me. Estic liant-me 4... No, perdona. És el borne de l'eixida analògica, és la 5 i 6 de X13. 5 i 6 de X13. 5 i 6 de X13. Vale. 5 i 6. 5 i 6 és el QW. 5 i 6. No, 5 i 6 no, 4 i 5. Ara he agarrat el 4, vale, doncs este serà el 5. Este serà el 5. Este serà el 5. Acceptar, vale, i així sí. Així sí. Això és el 0M de la primera eixida analògica i este és l'altra analògica en si, el positiu. Vale. Puc fer-ho en caixetes, com ho acabo de fer, o puc utilitzar les macros estes, com vulgueu. Igual així convé utilitzar les macros, no ho sé, això ja cada un que utilitza el que vulgui. I hasta així arribaria l'explicació.